Avui és un gran dia pel softbol català. Des de la federació estem molt contents perquè la Maria Valls ha aconseguit aquesta beca a Miami-Dade College, allà als Estats Units, i allà podrà compaginar els estudis i el softball, que és el que més li agrada, no? Va triar aquest esport de ben petita i avui es compleix un somni. Per nosaltres és un plaer, és l'objectiu que busquem. Al final, que puguin tenir l'oportunitat d'anar als Estats Units amb beques o amb algun equip, és un somni per nosaltres i és per el que estem treballant dia a dia. Significa aconseguir un somni. Jo crec que és un softball molt professional, molt vocatiu, molt dedicat i això, i un altre ritme molt més ràpid, molt més fort i molt més dur, que és el que estic buscant.